Amb un cercavila, els pares i alumnes de l'Escola Costa i Llobera han inaugurat el nou camí escolar del centre. Aquesta actuació forma part d'un programa del govern municipal per millorar la seguretat viària i els accessos a les escoles. De fet, Sarrià-Sant Gervasi és el districte amb més centres escolars de Barcelona. Primer avisar doncs, que això és un camí escolar, per tant, en aquest sentit, que els conductors quan entren en aquesta zona sàpiguen que estan en una zona en la qual es poden trobar nois i noies anant pel carrer d'entrada o sortida de les escoles, una bona senyalització d'aquest tema i sobretot una educació viària a la pròpia escola. En aquest nou camí escolar s'ha millorat la senyalització viària horitzontal i vertical, per tal que els desplaçaments dels alumnes siguin més segurs. La gent a vegades no és conscient que aquí dalt hi ha una escola i que passem, som una escola de 840 alumnes, és a dir, passem molta gent cada dia aquí. És la feina aquesta d'una mica senyalització i també conscienciació als vianants i als usuaris. A Sarrià-Sant Gervasi ara hi ha 8 camins escolars que arriben fins a 9 escoles al districte.